He canviat de puesto a un de menys visitat perquè, bueno, a part que ja havíem acabat el tros, i aquí veig que els rovellons són més grans i a més trobem la primera llaneguera del dia aquí ficada en unes bardisses. Aquí n'hi ha tres. I aquí em sembla que n'hi ha un parell més. Són maques. Una. Aquí hi ha una neix. Hi ha naixença. Dos. Aquesta escorcada. Quan una escorcada la resta també ho és. A veure. Bé, mig bona. Dos. Tres. Quatre. La grossa. Cinc. Aquesta que deu ser... No, és bona. Sis. A veure per aquí. Sembla que en surten més. Ui, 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 ui. El que passa que són petites encara. Un altre. Aquí en surt un altre. Un altre. Per aquí segueix. Destapem. Que passa que encara són petites. Aquí n'hi ha més. Aquesta petita la deixem. Aquí encara n'hi ha dos més. Agafem aquesta. Vull que si en surten. Aquí en surten. No sé si es veu. Ara sí, una i dos. I de moment no en veig cap més. Bueno, la primera llaneguera. Va ser.